Pere de Torelló el 3 de setembre i aquí al Baix Llobregat tenim Torrelles i Collbató. Aquí a Corbera es va aprovar per ple, amb una moció que vam presentar nosaltres, l'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència i va estar amb els vots a favor de Convergència, d'Iniciativa, d'Esquerra i amb reserva del COIC, el PP i Socialistes. El passat 1 de juny es va constituir l'ANC a Corbera i es va presentar públicament el passat 2 de setembre. Passo a llegir la moció. Per la present, ens adrecem al Parlament de Catalunya en general i a tots els seus grups parlamentaris, en particular, per tal que la Cambra Catalana assumeixi de forma unilateral i a tots els efectes la plena sobirania de la nació catalana, en la perspectiva de la constitució d'un estat català lliure, independent, democràtic i social. En la consulta popular celebrada el dia 25 d'abril del 2010, el poble de Corbera de Llobregat va expressar un sentiment molt majoritari de la seva població a favor de la independència a Catalunya, amb el 90,25% dels vots a favor i amb una participació del 18,94%. El passat 11 de setembre, Diada Nacional de Catalunya, 1,5 milió de persones, segons les fonts oficials, ompliren els carrers de Barcelona per reclamar la independència de Catalunya. Aquesta és la força que ens empeny a subscriure la present, així com a declarar el municipi de Corbera de Llobregat com a territori català lliure. I a l'espera que el Parlament de Catalunya dicti la legislació legalment aplicable, la legislació i els reglaments d'abast espanyol seran vigents de forma provisional. Aquests acords estan determinats per la gravíssima situació social i econòmica que pateixen els veïns i veïnes de Corbera de Llobregat i, per extensió, de tot el poble de Catalunya com a conseqüència de la seva pertinença a l'estat espanyol. Avui a Catalunya, l'atur afecta 700.000 persones. El 20% de la població es troba al llindar de la pobresa. El 40% d'activitats econòmiques estan en perill de desaparèixer i l'espoli fiscal suposa 16.000 milions d'euros per Catalunya. És, doncs, davant d'aquest context crític que viu el país que cal actuar amb fermesa i en defensa dels interessos col·lectius, generant un clima de confiança i esperança pel poble català. L'estat espanyol ha demostrat la seva incapacitat per administrar recursos públics de forma eficient i per a garantir un funcionament ordenat de les seves institucions financeres supervisores, amb el Banco d'Espanya en primer lloc. És un estat que es troba en fallida econòmica i que ens hi pot arrossegar. Al mateix temps, ha incomplert de forma reiterada les seves obligacions econòmiques amb el govern de la Generalitat de Catalunya, causant així uns greus perjudicis al poble de Catalunya i posant en descrèdit internacional les seves institucions. Aquesta conducta de deslleialtat institucional ha agreujat els desequilibris creats pel dèficit fiscal insostenible que pateix la nació catalana i que desvia cap a